D'entrada, Lluís Vilà, com tothom sap, és de Banyoles. Era una família molt banyoïna que tenien una sabateria a la plaça Major, que era molt popular, no? Jo de petit, els meus pares n'eren clients, i ara és un centre d'art contemporani de la Fundació Lluís Coromina. I haig de dir que Lluís Vilà, esclar, naturalment era molt conegut, perquè ell durant molt de temps feia de dependent de la botiga, era sabater, però després de seguida ja va començar a dedicar-se a l'art, fins a convertir-se en el que jo penso que ha estat l'artista més internacional de Banyoles. És un cosí molt estimat, érem cosins, el seu pare era germà de la meva mare. I vam tenir una etapa molt tancada, perquè vam estar estudiant junts a Figueres, en un col·legi d'aquests germans que portaven un pitet i tal, anant tots foscos i així. I llavors allà Lluís s'enyorava bastant, era molt enyoradís, i sort que la seva mare venia a veure'l bastant sovint amb el seu pare, diguéssim, els diumenges. Personalment, la mare de Lluís Vilà va ser com la meva segona mare, era la meva padrina, i em portava un entrepà els diumenges i ell també li portava un entrepà. Perquè el Lluís de menjar no menjava pas gaire. Hi ha una anècdota que te la dic de seguida, que ell mateix m'ho explicava, un poca gent, però la seva dèria de les coses que tenien relació biològiques amb la seva obra, semblaven cèl·lules a vegades molt estirades i coses aplastades i així, li ve d'una anècdota d'aquest collons de col·legi que vam fer coses bones i coses dolentes, no? Però una vegada, després d'un diumenge al vespre, això és com me'n recordo com si fos ara, no? Ens feien sopar després del cinema, feien una pel·lícula i ens feien anar a sopar, i ens donaven, esclar, el que tocava, no? I aquell dia ens van donar arròs amb uns pops, uns popets d'aquests de pescaven a roses. I aleshores, ell era molt llamec, no menjava gaire, i menys peix, no menjava gaire peix ni res, ni carn tampoc. I aleshores, sense que es pensava que no ho veia ningú, va agafar els popets i amb un bloc de plats els va aplastar. Totalment plans van quedar. I aleshores vam sortir tots de sopar, menjador i tal, i ens feien anar a orinar abans d'anar a dormir, i per l'altra veu se sent Lluís Vilà, entra al comedor, perquè parlaven en castellà. Al menjador no hi havia ningú, ni totes les taules estaven netes, diguéssim, que ja havien tret els plats, però hi havia un plat allà. I el frare li diu, levanta los platos de este último plato. I els va aixecar, i els popets estaven totalment aplastats com... Bueno, ell mateix ho deia, que li va inspirar tota la seva resta de la seva creació, molt la cosa biològica dels éssers animals i humans i tot el que són teixits i tot això, no? Li va inspirar, no dic pas al 100%, però un 70% el fet aquest de que va tenir que estallar tot sol menjant aquells collons de popets. A l'internat, què em va ensenyar? Jo me vaig veure dintre unes parets amb 10 anys o amb 9, de 3 pisos, i que vaig veure que no es podia sortir d'allà. I no sabia què passava, i com que els capellans anaven recitant la Bíblia, hi havia un senyor que es deia Moisès, que obria les aigües, en Jesús, que de 3 pans en feia 3.000, hòsties, aquests tios són fantàstics, no? Llavors, amb aquesta imaginació, t'ho dic ara així escuetament, perquè això pot ser una conversa molt llarga, doncs va començar a provocar el meu interès. Lluís era... Llavors va fer la sèrie aquella del pa en fosa de ferro, o sigui, ell agafava un llonguet de Can Japet i feia un motllo i el feia fondre, i aquest llonguet es convertia en un llonguet de ferro, que pesava molt. Va fer pans, va fer
sigui, agafava una baguet, igual t'hi lligava un casset amb cordill i allò ho feia fondre i... Sense en Japet no hagués possiblement entrat al pa, perquè és l'home que em va obrir les portes per fer els invents. Integro el pa, que és un objecte quotidià, perquè de la tapa comestible he conservat el pa i abans que era un rebuig a la societat, ara s'ha canviat amb el fet de que el simbolisme, i tornem amb els capellans, és l'element menjable més humil i per l'altre costat la nostra cultura, de mediterrània judeocristiana, és el símbol de Déu. Llavors que un escultor tingui a Déu com a material escultòric és un plaer. Home, els artistes sempre han dit una relació amb el pa, no? En Dalí també tenia, no?, una certa relació amb el pa. Bueno, deu ser una cosa que els deu interessar, com la pintura i l'escultura, el pa també crees alguna cosa. A partir de la farina, l'aigua i la sal, al final fas un pa, no? Ells, suposo que els artistes també se senten identificats amb tot això. I, bueno, a part d'això, l'amistat que tenien amb ell, el meu pare, i de tota la vida d'aquí a Banyoles, tota aquesta gent que ens coneixíem, que ens coneixem, vaja. Sí, bueno, va fer moltes proves, va fer moltes històries, s'anava aquí a la fundació d'aquí baix, s'anava allà on fos, va provar a fer moltes coses perquè aguantés, perquè durés, hasta el va fondre en ferro i tot, bueno, una sèrie d'històries, i al final ens ha acabat trobant una mica la fórmula. En general se'ls ha de situar sempre a la seva època, no en el seu moment, perquè d'altra manera no es poden acabar d'entendre bé. Però en el cas d'en Lluís Vilà és molt més necessari que en d'altres, perquè en Lluís Vilà va ser un home del seu temps. Ell va viure la seva època al dia a dia. Tu arribaves a Banyoles i si tenies molta feina havies de fer alguna cosa, havies de defugir la plaça on estava ell, perquè si te'l trobaves ja estaves perdut. Però ell estava, a part de que tenia una capacitat de treball increïble, tenia una capacitat per ser anfitrió enorme. Ell estava sempre disposat a parlar, a anar a prendre alguna cosa, a saludar-te, el que fos, i era un home que vivia el seu temps al màxim. Ja totes les seves exposicions, el tipus de treball que fa, el seu tarannà, els seus gustos. Era un home que vivia molt al seu temps. A ell li agradava la cultura, però li agradava la llibertat. O sigui, el seu enfoc intel·lectual era la cultura, perquè la cultura fa criteri i el criteri fa llibertat. Aleshores, nosaltres també pensàvem de la mateixa manera. Era un home populista, li agradava que el seu art arribés a tothom, que no es quedés en una galeria tancada, no? O sigui, jo tinc coses d'en Lluís Vilà perquè ell havia fet exposicions a la Penyora, però és que ell feia exposicions al restaurant perquè volia que arribar a tothom. O sigui, la gent que no van a les galeries però aniran al restaurant i allà es veuran les obres. O sigui que era un home, abans que res, popular. Soc conscient que sóc el que va instaurar per primera vegada la tècnica del grafiti a Banyoles, que durant primera pintada que es va fer aquí a Banyoles la vaig fer jo, que la vaig fer davant de casa de l'alcalde, que deia senyor alcalde reposi, i poder això s'ha anat transmitint uns als altres. Estava bé com a pintada, I jo pinto per mi. En Lluís Vilà, tu que eres el xef, ho sabràs i te'n recordaràs. Bueno, jo que era la camarera, de fet me'n recordo més perquè m'ho demanaven a mi, però a ell li encantaven les patates a la crema d'anxoa. Era bastant limitat menjant, no era un home que tingués així uns grans gustos. No, a ell li agradava allò i eternament li agradava allò. I després es va fer vegetarià. I després es va fer vegetarià.
Llavors ja, vull dir, o sigui, ja vam limitar més, no? Llavors menjava canelons de verdureta i plats d'aquests així, però sempre els mateixos, vull dir, no era un home allò de dir, no, doncs avui això, avui l'altre, no. Li agradava el mateix. A mi m'agraden molt les sabates comestibles. És un individu que artísticament jo el respecto, perquè sí que va fer carpetes de treball interessants, però també n'hi va haver de molt morboses, que em fan fàstic, com pintar amb sang, ceba, tot això. Tot això em produeix una repugnància. No es pot acceptar, això. Va voler pintar amb la seva sang. Jo no en tinc cap quadre i em sembla que de fotografiar, no sé si em vaig fotografiar algun, però sí que vaig fer, quan li feien l'extracció de la sang, no? Que va vindre un metge del Trueta i entre els pots de pintura va estendre un d'allòs i, bueno, i he sentat allà. Fins i tot allò que dèiem d'art i vida, les últimes obres, me'n recordo de l'exposició a l'Àlef de l'any 96, en què va fer obres amb la seva pròpia sang. O sigui que el pigment era la seva pròpia sang, per tant, l'artista entra dintre de l'obra i, per tant, això que dèiem d'art i vida és una comunió, no? I jo crec que és aquest punt al final d'encaixar-ho tot. Això, tenia una puta malaltia que té molta gent ara i que gravíssima, que se'n diu ser vegetarià. Això és una malaltia pitjor que el càncer. Jo mateix, si mengés un pèsol, em moriria. És al·lèrgic? No, però del sòdio i segurament que tindria un atac i no n'he menjat mai a la meva vida. Em va interessar molt el seu art, perquè a mi també m'interessava la gastronomia i vaig escriure ja textos sobre ell de seguida en el tema de bar menjable. Però també va treballar molt la cultura popular. És curiós, això és una cosa que crec que no s'hi ha posat l'accent. Per exemple, la mateixa qüestió del pans està relacionat amb la cultura popular. O aquella obra que jo tinc sobre la tortada de Banyoles, que és un element de la cultura popular banyolina, o una altra obra que va fer, que després, si voleu, us la puc ensenyar, que és sobre el caganer, una tradició del pessebre de Catalunya, etc. Era bon dibuixant, això és una constatació, i ho dic perquè hi ha grans artistes, pintors, que no són bons dibuixants. És el cas, per exemple, d'en Dalí, que jo opino que era mal dibuixant, era bon pintor però mal dibuixant. En canvi, Picasso era bon pintor i bon dibuixant. I Lluís Vilà era bon pintor, per a mi, i bon dibuixant. I també en el tema, com he dit, de les arts conceptuals, l'art menjable, etc.,
l'aportació és molt i molt brillant. Hi ha hagut una època daurada que, com he dit, va produir artistes de la categoria no solament de Lluís Vilà, sinó d'en Ponsatí, en Güell, en teatre. De Banyoles es pot dir que va néixer el Tei Sant Marçal, que era un grup de teatre experimental molt important, que a més crec que Lluís Vilà hi devia col·laborar. Hi ha altres artistes de Banyoles, com Xico Cabanyes, que feien els decorats. Hi havia una interrelació en certs moments entre l'art, el teatre i les accions artístiques a través d'un grup que jo n'era membre, i jo era una mica el teòric, que es deia Tindós. I en Lluís Vilà va participar d'aquest grup, també era un dels membres. Aquest grup va ser molt important a l'època, no solament a Catalunya, a Banyoles, sinó a tot Catalunya, i això ho va escriure Alexandre Sirici, el crític d'art més brillant que ha tingut aquest país, tot i que nosaltres proposàvem, que això de fet era idea meva, treballar al marge de l'art. És a dir, no estrictament l'obra d'artistes plàstics, sinó temes col·laterals, com ara el kitsch religiós, etc. L'art realment és un generador de cohesió social i de participació. Per tant, és molt important poder vertebrar el territori a través de l'art i la cultura. Per tant, també parlant de Lluís Vilà hem de centrar-nos en Banyoles, un nucli històricament molt important en quant a les avantguardes i en quant a les pràctiques artístiques contemporànies. Als anys 70, el TIN realment va ser un nucli, un pol, un hub que va generar molts artistes, diguéssim, com el Lluís Vilà, el Ponsatí, el Cabanyes, que van donar realment un llenguatge innovador amb la seva creació. Però també el TIN va rebre també molts altres artistes de fora que van també poder complementar, diguéssim, tot el que estava passant en aquest nucli banyolí tan important. És un llac misteriós, és un llac d'origen tectònic, com els de l'Empordà estan tocats per la tramuntana. A mi m'interessa bastant la influència antropològica en les obres d'art i en els artistes. I llavors en Lluís Vilà jo crec que estava creant el seu propi llenguatge. No era un personatge vestit de negre, era un personatge normal, tenia una sabateria, tenia un altell allà on em treia una camisa feta de pa, tenia una bicicleta estàtica que anava passant un paisatge pel davant que es anava movent com si tu anessis realment pedalant a la carretera, i llavors va passar tot un seguit de diapositives sobre el calçat en relació amb el menjar, la carn picada, l'escarola, el no sé què. Llavors jo tinc totes les diapositives aquelles i tot allò, i vaig veure que era un personatge que realment el que estava fent en l'art ho vivia. Ho vivia no només intel·lectualment, sinó que ho vivia físicament. En aquell moment també vaig visitar l'antic museu d'Arder, que em va meravellar aquella pell humana, aquell negre de Banyoles, aquells crustacis d'època quaternària que s'havien trobat a dins del llac de Banyoles ficats en formol. És a dir, vaig entendre el misteri de Banyoles d'alguna manera. La cosmologia, que era tot aquest territori. El Lluís Vilà formava part totalment d'aquest territori. El podries treure d'aquí, però no hagués estat el mateix Lluís Vilà.
I l'any 84 la Rosa Maria Malet va encarregar a l'Espai 10 de la Fundació Miró a 3 curadors diferents, la Maria Josep Balzac, el Carles Agmor i a mi. I jo, una de les exposicions que vaig proposar va ser Lluís Vilà, l'entrepà en Lluís, tots aquells personatges amb una instal·lació, aquells pans en formes d'animals, en formes de persones, de personatges, de monstres. En el fons, el monstre de Banyoles podia ser qualsevol d'aquells pans de l'entrepà Lluís que hi havia en aquell muntatge de la Fundació Miró, no? Nascut i resident a Banyoles, Lluís Vilà és un artista autodidacta eminentment polifacètic. Les seves experiències plàstiques, pintura, escultura, disseny, instal·lacions i audiovisuals es caracteritzen per l'eclectisme i per una llibertat expressiva i conceptual que defuig els paràmetres estètics convencionals. Insòlit i experimentador, la seva obra té un únic denominador comú: posar en evidència, lúdicament, el consumisme contemporani. L'art no serveix per res, sempre s'ha dit, i jo llavors utilitzo d'aquesta frase el que m'interessa i tinguent en compte que el comú denominador és el tema del consum, arribo amb aquestes peces que presento ara actual de fer un cruce o una barreja de llenguatges, de peces útils i inútils, per acabar de confondre en el bon sentit i d'acabar de donar més importància a aquest meravellós caos que estem visquent. Jo que recordo amb molta passió i il·lusió va ser quan vam muntar ell i jo, i després vam buscar uns altres socis, l'empresa Colur, que era una empresa de disseny. Jo estava obsessionat amb el tema de que les productores no els interessaven segons quins dissenys, i en canvi si era una productora així molt domèstica podien fer certes coses. I llavors, dins aquesta productora hi havia coses que en dèiem disueños, deien coses que en dèiem dissenys, o sigui, dissenys com redissenyats, etc. I ell va fer diverses coses molt interessants amb unes làmperes, uns objectes, una lleixa amb ferro oxidat o ferro polit, etc. Motllos d'alumini, etc. Va ser una empresa que després també va muntar una altra empresa que era de disseny d'una botiga de mobles que es deien Addicional, que em van fer una botiga aquí a Banyoles, que ell em va fer, en aquest disseny que vaig fer jo de la botiga, ell va fer el taulell com fent una escultura de ferro ja bugit, etc. I després van fer un altre a Olot, també d'Addicional, que són botigues que van funcionar molt bé, però llavors van venir problemes econòmics i tot això se'n va anar a l'aigua, diguem-ne. Però ell sí que es va acabar posant una miqueta, abans que això, en fer això de les discoteques i una miqueta, diguem-ne, similar a el que podíem dir que feia en Lluís Güell, però no, o sigui, ell això no ho considerava com una feina intrínseca a la seva capacitat creativa, diguem-ne, no?
Ell jo crec que era més un pintor, un escultor, i que li interessaven més aquests temes relacionats amb el que heu explicat, del tema del seu cos i la relació amb el seu estómac, per entendre'ns, amb el sentit més profund de la paraula. No podia ser dissenyador, ni podia tampoc, jo crec que tenir grans triomfs amb aquest tema, perquè ell era un gran crític de la societat consumista. Clar, aleshores el disseny no deixa de ser algo que la societat ha d'anar de comprar i de consumir. I per tant ell era antimercat, completament clar, i aleshores jo crec que aquí no podia triomfar de cap manera en el món del disseny, perquè justament ell criticava aquesta societat tan consumista. Quan va començar també a fer les obres aquelles que eren com enllaunades, era fabricar, enllaunar i consumir, i ell això és el que criticava sempre. És aquesta ànima que deies tu, Pilar, aquesta ànima però tancada amb la carcassa del cos, que jo crec que és el que ell estava sempre, i és aquesta sempre les polaritats en la seva obra, perquè és sempre que t'està treballant entre aquests diàlegs de pols oposats. Sempre estava treballant el dia i la nit, la vida i la mort, el que és sublim i el que és completament orgànic i matèric, i és aquesta dualitat i aquesta harmonia que va mantenir durant tota la seva etapa. Sagitàriament soc bessons, possiblement tinc aquesta dualitat, Aquesta era una pesquera que es diu la Carpa d'Hort, és molt emblemàtica, i es va voler dignificar, i per fer la reinauguració d'aquesta pesquera, després el que es va fer és una petita intervenció on ell hi va posar uns éssers especials que eren com personatges que haguessin sortit de l'estany, que tenien una cosmogonia molt especial i que es connectaven amb el concepte de l'aigua. Clar, en Lluís Vilà també, amb les seves tècniques de creació, el concepte de les aiguades, de l'aquarel·la, com es manipulen les pintures d'una manera molt més gràcil, doncs això ho portava inherent. Bé, jo, com que tot aquest tema hermètic també m'interessa molt, jo he acabat pintant el que em guia el subconscient, no la raó. La raó, en tot cas, l'utilitzo amb les escultures, que actualment l'escultura que estic treballant més són els nautes, que nautes torno a lligar amb l'estany, perquè vulguis o no vulguis, estem a Banyoles i l'aigua és un element important en la nostra vida, en la nostra ciutat, i ha marcat la manera de fer i conviure des de la indústria a la pagesia. Lluís Vilà, les obres darreres, quasi abans de la seva mort, ell es va dedicar a fer un tipus de pintura que
després despintava, o sigui, primer posa capes de pintura i posteriorment el que fa és anar traient a través de pressió d'aigua i d'aire, va traient els vels de pintura per arribar a deixar només un rastre, una empremta. És aquesta recerca de l'absolut, aquesta recerca d'aquella pintura que, segons ell, estava impregnada ja a la tela en un origen. Fonèticament correspon una mica a l'endrapar, que tenim en català, la paraula que endrapem, i com que jo he fet servir tant de vegades l'element menjable, ja amb la primera exposició que vaig fer aquest tema a la Fundació Miró, de les sabates comestibles, incidint en aquesta endrapada, doncs ara m'estic amb l'endripping, de res que veure, però fonèticament sona, que estic endrapant la pintura, perquè a l'esborrar-la necessito 4 vegades més la pintura que no pas fes un quadre normal. L'assoliment d'un llenguatge, en el cas del Tàpies, que en el fons sempre t'està explicant la mateixa peça, t'està explicant el seu retrat en tot el que fa, era un temps diferent. El temps de la postguerra, el temps d'allò, era un temps que transcorria més a poc. Avui el temps sembla que passa molt més de pressa i la gent viu 2 i 3 i 4 vides en una mateixa vida. Llavors, les etapes es cremen molt més ràpid. És molt difícil tenir un estil, per dir-ho així, concret, que a més, si el tens, et tiraran a sobre dient aquest sempre fa el mateix. Exacte. Crec que tots els artistes banyolins tenen un punt de surrealista. Si vas al Güell, i vas a l'Albert Serra, i vas al Lluís Vilà, és a dir, que hi ha un punt, jo diria, de surrealisme tectònic, ara m'ho acabo d'inventar, però que sí que si ho mires bé, dona una mica en tots els creadors hi ha aquest punt comú, que és diferent del surrealisme del Dalí, que és pura tramuntana, és pur Empordà. En canvi aquí el surrealisme és tectònic. El pòsit o el llegat que ha deixat Lluís Vilà, perquè molts artistes, es va fer un llibre el 2021 que vam poder dirigir des de Bonard i la Fundació Lluís Coromina, i hi ha aportacions com les d'Albert Serra, que és un creador cinematogràfic que sempre ha dit la seva influència que va tenir creadors com Lluís Vilà. Per ell era una persona molt propera, que li agradava activar-se amb molta gent, amb Andreu Carull, amb disseny industrial, amb Xavier Pérez, filmografia, que molta gent l'estimava perquè també va saber captar el talent i ajudar-los, que això algunes vegades no tots els creadors ho saben fer. Jo crec que tenia un punt de neguit final que li hagués agradat més internacionalitzar-se. Jo crec que això era una de les coses que ell sempre es queixava, que no ho havia fet, suposo, per contextos familiars, per moltes coses, i sempre tenia aquest punt de recança.
Dins del Nautes, ell va fer també una sèrie escultòrica molt interessant, que eren unes figures antropomorfes, totalment blanques, que són com carcasses, que ens podria connectar també amb les mòmies egípcies. I és voler retrobar aquesta eternitat, voler que l'home pugui retrobar-se amb aquesta, aturar aquesta mort. I potser sembla que ell un any abans de morir estava fent aquest tipus d'obra com si pogués preveure què li estava esperant, i seria una mica com aquestes peces misterioses, aquestes figures jacents que a vegades també les col·locava d'una forma molt teatralitzada, situant-los en l'espai com en certes instal·lacions, i aquestes figures totalment blanques i molt inestables, exacte, i que estaven com... Sembla com si parlés de la solitud humana, de la fragilitat, d'aquest abandonament de l'home contemporani, finalment. Lluís Vilà va tenir la sort també de tenir un mecenes col·leccionista que es deia Lluís Coromina, que és una persona que ha muntat una fundació i que serveix per accelerar els processos de consolidació de tots aquests autors de primer nivell. En aquest sentit, això també ajuda. També ajuda com tu hagis treballat amb les institucions, com tu et moguis, tenir un esperit viatger, això també és important. I després, a nivell quilòmetre zero, en Lluís era una persona molt estimada perquè també havia fet moltes dinàmiques amb les escoles, havia fet molt d'associacionisme. Per exemple, l'escultura que es dona com el Banyolí de l'any amb la festa anual que es fa i que es premia gent de valor afegit del Pla de l'Estany, doncs el va fer ell. Per tant, era una persona proactiva en aquest sentit i li agradava col·laborar, i això la gent també ho nota, no és un artista que està isolat en una torre d'ivori i que no vol baixar d'allà, no, era una persona molt sociable, molt maca, que va col·laborar, i jo crec que va tenir un reconeixement de quilòmetre zero. Institucionalment havia fet exposicions també de valor afegit, malgrat que morir-se també en una època bastant aviat també va estroncar una mica la seva possible projecció. Recordo que era un dia que a ell no li agradava el futbol i vam anar amb uns amics a veure el futbol i el vam anar a buscar i hi havia l'ambulància i dir que es va morir. O sigui, a mi m'ho van dir pel carrer, s'ha mort en Lluís, i no, home, he quedat amb ell, sí.